La plaça de Bous de València va esdevenir dissabte passat, dia 6 de maig, el marc on Lluís Llach va posar per primera vegada en escena el seu nou espectacle, Germania 2007. Abans, però, una barreja integrada per components de Primera Nota i Orbalia Rurana van obrir el festival interpretant peces d'ambdues formacions. S'estava donant a terme una nova edició del Tirant de Folk. Moments abans de la interpretació dels Segadors i del cant de la Moixaranga, l'organitzador de l'acte, l'Eliseu Climent, va adreçar unes paraules a les més de 15.000 persones congregades a la plaça. Tot seguit, Lluís Llach va sortir a l'escenari, primer ho va fer en solitari i després acompanyant els seus músics habituals. Va aprofitar per repassar les cançons més emblemàtiques i conegudes del seu extens repertori. Un públic de totes les edats, totalment entregat, va corejar peces com Ballar l'Estaca, Que tinguem sort o Verge 50. L'hora de la veritat va arribar just en acabar aquest repàs. Va ser el moment de posar a la pràctica el que havia preparat durant 3 intensos mesos, la cantata Germania 2007, l'objectiu de la qual seria representar el passat, present i futur dels països catalans. Des de la part més alta de l'escenari, el contratenor Xavier Torra va simbolitzar el passat interpretant música clàssica. El present va anar a càrrec del mateix Llach. Vestir-los per sempre, mantinc el repte, només si vaig jo hi vaig. I el futur el va representar la cantant afrocubana Lucrecia. La part més complexa de l'obra la van protagonitzar les veus dels nens de l'Orfeó Català, l'Escolania del Misteri d'Elx, l'Escolania dels Blauets del Monestir de Lluc de Mallorca, l'Institut Musical de Fraga i el Liceu Joan Lorsat de Perpinyà, 5 corals que provenien de diferents territoris de parla catalana. Molt maco perquè en el fons en aquesta aventura hi hem estat 300 i pico de persones, no? I això és difícil i ens feia molta il·lusió i ens feia molta il·lusió que fos aquí en aquesta ocasió. És que ha sigut composat per avui i ha sortit prou bé, no? I la gent ha respost molt bé i les corals han estat molt bé. O sigui, estic content. Segur que es poden arreglar moltes coses. Segur que quan vegi el programa de televisió m'estiro els cabells i això no està bé, aquí falta rever, aquí desafino, etc. Però estan molt bé, els solistes han estat molt bé, la Lucrècia ha fet una exhibició de musicalitat i de bona voluntat. El Xavier Torra, el contratenor, ha entrat dins del seu paper magníficament, era un oracle allà dalt de l'escenari, sí, estic content. Estic content, sí. El poeta Miquel Martí Pol va ser l'encarregat de confegir els texts, uns texts carregats d'emotivitat i d'esperança. Muy bonito, todo muy bonito. Todo es excepcional, como esperaba, que es realmente una cantata excepcional, que es un canto a la libertad, a la hermandad y al riesgo de seguir confiando entre las personas. Que la sociedad cada vez nos hace más individualistas y menos confiados y hace falta seguir haciendo así las cosas. Y una sociedad también multirracial, multiétnica y de lenguaje también múltiple, todo múltiple. Eso es lo que hace falta, la mezcla, la mezcla. En la mezcla está el futuro. Fer l'enregistrament d'un disc i tornar a representar l'espectacle en un altre acte multitudinari són les fites més immediates del músic empordanès. La gent més jove aquella nit esperava el Tirant de Rock amb les actuacions dels grups Ja t'ho diré i Brahms. L'organització, però, va decidir suspendre'l al·legant problemes tècnics. Minuts més tard es recomanava el desallotjament del recinte. Llavors, tothom ja parlava d'una amenaça de bomba. I demanaria, sisplau, amb la màxima celeritat possible, abandonar la plaça de Bous. La situació és greu. Sisplau, per la vostra seguretat, aneu sortint ordenadament. Gràcies. A fora al carrer la gent va haver d'esperar-se fins a l'arribada dels autocars. L'estat d'un torero és sempre l'anècdota, any rere any ens formal parada. En definitiva, un concert que va començar amb polèmica, va continuar amb polèmica i que ha acabat amb polèmica.